Mire, nosaltres tenim el plan B i el C, si fa falta. Val? Òbviament, el president ho ha repetit, ho he repetit jo, ho han repetit membres del Consell, nosaltres volem esgotar la via del diàleg. I en aquest esperit i en aquest tarannà hem anat sempre a intentar tindre la relació amb el govern d'Espanya que se mereixem els valencians i valencianes. En qualsevol cas, aquest tarannà no ha tingut una contrapartida. Se'ns rep a última hora, en el temps de descompte del partit, però seguim sent un govern esperançat i optimista. Seria lleig dir ja que anem als tribunals si la reunió és mal, encara que les probabilitats igual les compartim vostè i jo. Però en qualsevol cas, quan analitzem el resultat de la reunió del president del govern d'Espanya i el president de la Generalitat, una de les vies, òbviament, és aconseguir el que se fa en països civilitzats. El que no aconseguixes per la política ho aconseguixes per als tribunals. Sense anar més lluny, Alemanya, en aquest moment, en el Tribunal Constitucional té tres recursos, no uno, tres recursos de tres estats alemanys perquè no estan d'acord en el finançament. És a dir, una cosa molt normal en l'Europa occidental. Moltes gràcies. Moltes gràcies, vicepresidenta.